Nosaltres eh, ja ens hem posicionat, creiem que eh, la cofradia de pescadors de, de Castelló, junt amb, la, confa, amb la, confra, la, bueno, la Federació de Confraries de Pescadors de tota la província de Castelló, eh, el que estem fent és un exemple de pesca sostenible per en estiu, perquè des d'Europa ja se'ns diu que hem de rebaixar l'esforç de pesquera entre un 50 i un 60%, tot el que sigui al contrari creiem que és no és bo per al bé comú del sector pesquer. Nosaltres teni, eh, hem donat tot el suport a, a la Confraria de Pescadors de Castelló, tot el suport a la federació perquè creiem que la seva postura és la correcta i, a més, hem traslladat aquestes instituts a Conselleria.